Són les 5 de la matinada i aquests treballadors musulmans de l'escorxador de Girona deixen els seus llocs de treball per menjar alguna cosa. Un entrepà, un iogurt, fruita i sobretot sucs i aigua els servirà per agafar forces per aguantar un altre dia en dejuni, tal com marca la seva religió durant el mes del Ramadà. Després fan la primera oració del dia. En Bailo Dramej fa 10 anys que viu i treballa a Catalunya i mai fins ara s'havia trobat amb una empresa que els donés permís per a resar. Yo tuve suerte que desde cuando he llegado aquí en esta empresa, y si llega hora de rezar, y me deja a rezar. Cualquier tiempo me deja a rezar. Es importante y estoy muy contento en mi vida en España. Aquí nunca me ha pasado con una empresa. L'escorxador de Girona va ser ara fa un any una de les primeres empreses de l'Estat que va modificar els seus horaris per tal que els treballadors puguin conciliar feina i religió. Gairebé un terç de la seva plantilla practica l'islamisme. Nosaltres tenim sempre el que és el calendari dels horaris d'oracions i hora de menjar que tenen i tot això, amb la qual intentem doncs, que ells puguin fer les seves oracions i els seus horaris de menjar tal com estan establerts. També en aquesta granja d'Almacelles, al Segrià, en Nàsser, un treballador musulmà, ha aconseguit compaginar les seves obligacions laborals i la religió. En el seu cas, però, ho fa avançant i retardant les hores de resar. Així pot fer les feines de l'estable sense haver de parar. Tal com marca el Ramadà, durant aquestes hores de sol, tampoc menjarà ni beurà res. El Ramadà és un tiempo, tienes que aguantar de comer, ni beber, ni cercar la mujer tampoco, hasta que es la noche, como la comida, ¿sabes? Y no tienes que criticar del gente y no tienes que hacer peleas. Són dos casos que demostren que la convivència de la feina i la creença és possible sense necessitat d'haver d'escollir entre una cosa o l'altra.